tal? Anem a començar aquesta tanda de vídeos en els que tractarem d'explicar una mica com funciona el framework Symfony. Val? El primer que farem serà explicar com es fa la instal·lació del Symfony. En segon lloc, la instal·lació o modificació del que s'anomenen els bundles. Val? Explicarem el concepte de bundle. Explicarem també com es treballen les rutes, val? Tenint en compte que això és un framework basat en l'arquitectura MVC, és a dir, model vista controlador. A partir d'aquí doncs, estudiarem com es representen les vistes i el motor de plantilles de templates que té, que és el Twig. Per últim, explicarem com funciona el sistema de Object Relation Mapping que té el sistema, és el ORM, que en aquest cas es diu Doctrine. Val? Doncs bé, comencem en primer lloc a estudiar com es faria per instal·lar. Podem mirar la documentació de Symfony i podem anar directament cap al capítol 1, Setup. El capítol 1 ens explica la forma en què podem crear o instal·lar el sistema. En primer lloc, hem de veure que és necessari, depenent del sistema, tenir una estructura d'instal·lació diferent. Val? En primer lloc, un instal·lador necessita, òbviament, que tinguem instal·lat el PHP. Doncs diuen que com a mínim ha de ser el PHP 5.4 per poder fer la instal·lació. Suposem un sistema Linux i MacOS, que seria el que estem fent servir en aquest moment, doncs faríem aquesta estructura, sudo mkdir, iop o srlocalvin, i amb la instrucció següent el que fem és preparar la instal·lació i instal·lar directament, creant una estructura sobre el directori usrlocalvin Symfony, de manera que es creen el comando Symfony en el sistema. Per últim, s'afegeix el permís d'execució en el fitxer Symfony, i amb això ja podíem utilitzar el Symfony com a tal. Bé, a partir d'aquí, a l'hora de fer un projecte és molt fàcil. Simplement cliquem Symfony, New i el nom del projecte, i en la carpeta en la que estem en aquell moment es crearà una carpeta amb el nom My Project Name, o el projecte que tinguem instal·lat. Anem a veure com es faria. En primer lloc, ens col·loquem sobre la carpeta en la que volem tenir els nostres projectes i farem Symfony, New, i aquí, per exemple, posem Demo, Demo de Symfony. Vam a posar-lo New Symfony. Al moment, a aquest punt, doncs, veiem que es dona un resum del que és el que s'ha fet. S'ha instal·lat la versió 3.2.4, que deu ser l'última que hi ha en el sistema. Recordem que si volguéssim una altra versió, doncs s'hauria d'indicar aquí. Per exemple, si volem la demo sim 2.8, doncs col·locaríem 2.8 al final. Bé, això ja depèn de cadascú. A continuació també s'indica on s'ha situat, com podem configurar inicialment la nostra aplicació. Ja veiem l'estructura dintre del directori app, config, paràmetres, iml. Això són fitxers de configuració YAM i són dels més utilitzats dintre de, com ja veurem, dintre de Symfony. Per executar l'aplicació podem utilitzar el servidor intern que incorpora a través d'aquest comando, o utilitzar, si ja tenim algun sistema com tipus XAMPP o MAMP, en el cas del Mac, també podríem fer servir aquest sistema. Bé, si per provar com funciona, doncs simplement podem executar-lo. Ens anem al directori que acabem de crear, demo sim, i fem el comando php, cridem a l'intèrpret php bin /console, que és on es troben les comandes del sistema del Symfony, i cridant el server
run és el comando que serveix per executar. Si veiéssim o volguéssim saber més coses sobre els comandos tipus servidor, tal com tenim la instrucció, introduïm, val? I ens explica una mica quins serien els comandos, val? Que farà servir el sistema. Això és una mica enganxat. A la vegada. Bueno. Houston, tenemos un problema. Ara sí que ha sortit al final. Si fiquem server, ens diuen que aquest comando no està definit, però sí que la resta ja veieu que tots aquests són comandos que fem servir de consola per configurar la nostra aplicació. Doncs fem server 2.room, val? Els 2 punts són per separar el mòdul que volem executar sobre l'acció que volem executar. En aquest moment ens diuen que s'està treballant sobre aquesta adreça. Per tant, l'únic que hem de fer és ficar aquesta adreça sobre el sistema http://127.00.1 2.8000. Val? Com que està funcionant, el que ens indica o el que es veu és el missatge. S'ha representat una vista inicial en la que es representa el missatge de benvinguda i s'ha creat també una barra d'estatus que ens aporta informació sobre el funcionament actual del sistema. El temps de càrrega, memòria que està utilitzant, tipus d'usuari i temps de renderització de la plantilla. Bé, doncs fins aquí tindríem la primera part referida a la instal·lació del mòdul de Symfony. Moltes gràcies.